Very much. Gràcies. Bé, també volia dir que les similituds entre les nostres regions on vivim, Escòcia, potser no es basen en el temps o la qualitat del futbol que veiem, però en moltes altres àrees podem estar d'acord. Podem estar d'acord en els reptes d'una regió que en certa manera és independent pel que fa a algunes altres aspiracions i aspectes. És la primera vegada que estic a Barcelona i realment és un plaer estar aquí, m'encanta aquesta ciutat i és un plaer tenir l'oportunitat de parlar amb vosaltres com heu sentit. Doncs he tingut molt poc temps per preparar la presentació perquè ha estat molt sobtat, així que haureu d'escoltar la meva presentació. Bé, veient una mica la descripció de Victim Support Europe, som una organització amb membres, tenim una xarxa d'organitzacions de suport a víctimes internacionals, tenim membres a gairebé tots els països de la Unió Europea i alguns països fora de la Unió Europea. També els membres aporten serveis o ofereixen serveis a les víctimes i també testimonis de crims, i les organitzacions estatals i les organitzacions governamentals hi pertanyen, així que tenim diferents membres que formen part de la nostra organització. Tenim dues tasques principals. En primer lloc, defendre uns drets més clars per a les víctimes i testimonis de delictes, i la defensa té a veure tant al nivell, es fa al nivell polític de la Unió Europea, treballem estretament amb el Parlament i la Comissió de la Unió Europea, altres agències de la Unió, pel que fa a ressaltar les necessitats de les persones afectades pels delictes. També treballem a nivell nacional en relació amb la defensa a través de les organitzacions membre, proporcionem materials, ajut i informació pel que fa als contactes nacionals, visitem a tots els països de la presidència de la Unió per garantir que les víctimes s'inclouen o es tenen en compte l'agenda de la Unió Europea, i participem també en moltes activitats de consulta per a noves legislacions i noves polítiques públiques per a víctimes de crims. Vam tenir la sort de poder formar part de la redacció i negociació de la directiva de la Unió Europea que establia normes mínimes sobre els drets, proteccions i suport a serveis que hem esmentat avui. Aportem opinions als drets coberts, però també els detalls sobre que haurien de contenir els drets, com hem sentit. Hi va haver grans debats, negociacions, en tot el procés de negociació abans de l'adopció final. Molts dels parlamentaris tenien opinions molt clares sobre drets específics o grups específics de víctimes que podien ressaltar, però la directiva és horitzontal, conté drets per a totes les víctimes. Per tant, al final hi va haver un acord de compromís que tenim davant nostre pel que fa a la directiva mateixa. Però si hi ha alguna àrea en particular en què hi hagi un interès i si es vol veure quin aspecte té el dret, jo puc donar detalls sobre què era aquest article en particular i comentar qualsevol cosa. Una altra àrea en què treballem és coordinació de serveis. Coordinem serveis pràctics aportats a persones afectades per delictes a tots els estats europeus i en països en què no tenim membres. Doncs treballem en agències de justícia criminal, tenim contactes i enllaços, i això és per garantir que qualsevol pugui accedir als serveis de suport després d'un delicte, una àrea molt important per a nosaltres. No només els delictes denunciats, sinó també els no denunciats. No hi ha un requisit que les víctimes denunciïn el delicte a la policia per accedir a aquests serveis. Com a xarxa europea, també fem moltes activacions transfrontereres, molts dels casos que en venen, sigui una víctima d'un país que està victimitzada en un altre país, però la nostra tasca és assegurar-nos que aquesta persona pugui tenir accés a serveis de suport al país que viuen abans possible. Hem tingut casos en què hi havia víctimes d'un país que han hagut de recuperar un cos d'un altre país per reunir-se amb la víctima a l'aeroport. És assistència molt pràctica pel que fa a suport emocional. També tenim diversos serveis. Els membres proporcionen serveis molt amplis. És molt similar al que veiem a la directiva i més enllà. Per tant, donem suport emocional, psicològic, que és una àrea molt important en què treballem. També fem molt suport pràctic amb assistència pel que fa a compensació,
també víctimes d'un robatori a casa, podem donar un sentit de seguretat després d'aquests delictes, assistència financera, els membres poden donar assistència financera als membres després d'un delicte. Fem molta tasca de prevenció perquè els membres puguin treballar amb la víctima per identificar àrees i riscos de victimització i qualsevol prevenció possible que pugui ajudar en aquest cas particular. Els membres treballen amb 2 milions de víctimes l'any a la Unió Europea i seguim a la víctima en tota la seva trajectòria. No formem part del procés de justícia criminal, estem allí des del principi, idealment després d'un delicte i en tot el viatge de la víctima pel sistema de justícia criminal, més enllà, fins i tot més enllà del judici. És un servei en tot el recorregut de la víctima, no només puntual. Pel que fa al principal enfocament que tenim ara, la implementació de la directiva és una de les necessitats prioritats garantint que les víctimes puguin accedir als nous drets que els dona la directiva en tota la Unió Europea. I no és diferent, no és cap diferència on viu la víctima ni on es va cometre el delicte. Per tant, volia assenyalar això també, el manual de la Unió Europea pel que fa a la implementació de les bones pràctiques i la legislació. El vam llançar a la nostra conferència a Edimburg fa dues setmanes, està al lloc, a la pàgina web. He portat aquest, així que qui el vulgui seguir ràpid el pot aconseguir. Si no, es pot consultar la pàgina web, proporciona informació i suggerències pràctiques sobre com els drets i la legislació sobre drets de víctimes es poden implementar i veiem el viatge de la víctima. No entra en l'estructura de les directives, sinó que té a veure amb el viatge de la víctima. Parla de prevenció, s'ha comès un delicte, es porta als tribunals, més enllà del judici, etc. Així que si treballes en un àmbit particular del procés de justícia criminal no s'ha de llegir tot, simplement has de mirar-te el procés particular. Així que és interessant tenir-ho en compte. Pel que fa a la definició de víctimes, és quelcom en què treballem molt. Alguns dels membres proporcionen serveis genèrics, però a més de serveis genèrics per a les víctimes de delictes, treballen amb altres víctimes, com víctimes d'accidents de trànsit, de negligències mèdiques, i pel que fa a la implementació de la directiva, la definició de qui s'hauria de considerar una víctima va ser un debat molt llarg, i és quelcom que encara hem de debatre de forma habitual, en particular pel que fa als defensors, que diuen que no hauria d'haver una víctima fins que s'hagi condemnat el delinqüent. Així que aquests són els temes de què ara parlem. Ens assegurem que es puguin identificar les víctimes i que rebin serveis tant si s'ha identificat una persona com a culpable o no, o s'hagi sentenciat. És una diferència molt important. També per incrementar la coordinació i qualitat dels serveis, oferim moltes activitats pels membres, per tant, oferim visites d'estudi, poden visitar altres organitzacions, altres països, i veure com es proporcionen serveis de suport a les víctimes d'aquests països. Sé que dintre d'alguns mesos a Holanda es farà un event d'aquest tipus en què es podrà anar a Holanda, veure com treballen aquests serveis amb les víctimes i sobretot la formació que fan, l'avaluació de necessitats que fan, etc. Per tant, és experiència pràctica, aprendre els uns dels altres i garantir que puguem fer avançar la tasca que fem amb víctimes de delictes. I si veiem els antecedents de la directiva, la Comissió Europea va identificar reptes per a les víctimes de tota Europa i això es va enfocar a través de l'adopció de la directiva. Això ha estat reconegut per l'avaluació de l'impacte de la Comissió. Encara que alguns països tenen alguns drets i serveis implementats per a víctimes, no compleixen unes normes determinades, no estan harmonitzades a la Unió Europea i no són prou bones. Els factors principals que impulsen aquests reptes era la no priorització de les víctimes. Es veuen com importants, però no són tan prioritàries en el procés de justícia criminal. I la falta de coneixements entre professionals i persones que treballen amb víctimes. Com s'han identificat les necessitats de les víctimes i com enfocar-ho. Per tant, es va veure que la directiva era necessària per fer front a aquests reptes i harmonitzar els drets i els serveis de les víctimes a tota la Unió Europea. Per tant, a les negociacions es van reunir amb agències de justícia criminal de molts països que van dir bé, està bé, és molt similar a la legislació anterior, no hem de fer massa, ho complim, bàsicament. Bé, potser hi ha hagut certa supervisió en aquestes àrees.
en què no hi va haver un estat membre que va implementar la legislació anterior sempre que els drets de les víctimes estiguin inclosos. Però és molt important que veiem la directiva i tinguem una mentalitat oberta per garantir que a la pràctica estiguem fent el que estem fent, el que diem que fem, fins i tot dintre de la legislació. Una part del que fa la directiva, i fèiem campanya amb molta força, és una estratègia individual pel que fa a les víctimes. És una de les virtuts de la directiva. Introdueix l'avaluació individual en lloc d'identificar determinats grups de víctimes com específicament vulnerables, presenta l'avaluació de necessitats per a garantir que totes les víctimes tinguin les necessitats avaluades per identificar necessitats específiques de protecció que puguin tenir i per garantir que s'implementin mesures per resoldre aquestes necessitats. Per tant, enfoca la persona com un individu. I crec que és una manera excel·lent d'avançar i hem treballat molt dur per fer-ho. Hi ha una àmplia gamma de drets de protecció, per tant, els drets de prevenció que s'inclouen en tot el procés de justícia criminal i més enllà, doncs inclouen molts drets pel que fa a la protecció física, però també emocional, protecció de la dignitat, amb evidències, i també hi ha alguns altres drets amb què treballen aquests grups. I molts dels nostres membres tenen serveis de testimonis que donen suport i informació als tribunals. Les víctimes que han de donar testimoni al tribunal tenen suport i informació també. Així és com implementem la directiva i ens centrem en la protecció. L'accés al suport, a la informació, per a mi la paraula clau aquí és proactiu. Hi ha molts drets d'informació, les víctimes no sempre saben on poden aconseguir-ho, el que intentem fer és garantir que es proporciona informació de forma proactiva. Totes les víctimes, independentment de si han denunciat el delicte, tenen el dret al suport, així que se'ls deriva perquè accedeixen als serveis de suport i també hi ha una addició clau a la directiva que no hi havia la legislació prèvia i aquest serà un dels reptes. Si hi ha un repte important serà l'accessibilitat que els meus col·legues han esmentat abans. En primer lloc, l'establiment de serveis de suport, si hi ha serveis de suport implementats per acceptar aquestes derivacions i quin aspecte tenen a la pràctica, els derivaran a la policia, els hospitals s'asseguraran que aquestes persones puguin accedir als serveis de suport, així garantir que les derivacions i l'accessibilitat s'implementin serà crucial per a la implementació de la directiva mateixa. Això proporciona normes mínimes pels serveis de víctimes, proporciona molts serveis que s'han de proporcionar, que nosaltres com a Victim Support Europe volem desenvolupar a tots els països. Una part del nostre objectiu i la nostra missió és ajudar a l'establiment i el desenvolupament de suport a víctimes a tots els països. A tots els països de la Unió Europea, en primer lloc, però tots els països europeus en la seva totalitat. També té a veure amb justícia restaurativa i el que s'ha dit és que defineix normes mínimes si s'han de prestar serveis, no harmonitza un accés adequat quan s'hauria d'oferir justícia restaurativa, així que en certa manera no arriba tan lluny com voldríem haver vist en totes les negociacions. Quelcom que la víctima obté per la directiva és el que anomenem l'efecte directe. La directiva serà legalment vinculant a tots els estats membres després de la data d'implementació de novembre de 2015 amb independència del país que ho implementi. Per tant, òbviament tots els països han d'implementar la directiva de legislació internacional traspon dels drets, però fins i tot si no ho fan, les víctimes poden accedir als drets utilitzant la directiva mateixa a través de l'efecte directe. Així que això permet que les víctimes adoptin accions molt més dures i això animem a les víctimes individuals a fer-ho perquè puguin accedir a les pràctiques i fent que aquestes víctimes individuals es queixin a la comissió i la comissió pot investigar i pot iniciar procediments d'infracció contra els estats membres que no implementin la directiva amb èxit. És una altra manera perquè les víctimes adoptin accions i és quelcom que nosaltres com a Victim Support Europe doncs hi ajudarem tot el que puguem, ajudarem a les víctimes perquè ho facin garantint que la directiva tingui èxit, que la implementació sigui àmplia i serà part de la nostra missió. I finalment la formació. La formació és una part destacada de la directiva, també dona bons drets, bona ampliació de serveis, però si no formes els professionals que treballen amb víctimes,
les seves conductes no canviaran i, com s'ha dit, una part del motiu per una falta de coneixements era la falta de formació, la falta de consciència entre persones o professionals que treballen amb les víctimes. Molts dels membres proporcionen formació per agències de justícia criminal que treballen amb víctimes, tant la policia com el servei judicial, molts dels serveis de llibertat condicional. Hi ha moltes activitats de formació que es porten a terme a Europa per garantir que els professionals saben el que fan, que tracten bé les víctimes i proporcionen sensibilitat, un servei sensible i professional després d'un delicte per evitar més victimització en el recorregut de la víctima per al sistema. La implementació de la directiva, m'han demanat que parlés una mica sobre el que crec que serà la implementació, aporta claredat, crec que reforça la formulació de la directiva, aclareix el que els estats membres s'espera que facin, la redacció és més clara, però encara hi ha alguns aspectes poc clars pel que fa a la formació dels jutges, hauria d'estar disponible, però no hi ha un requisit de fer formació, així que una mica la redacció podria haver estat més clara, però crec que ens dona una claretat més gran. Hem tingut també el plaer d'assistir a una reunió d'experts que es va celebrar a Brussel·les fa un parell de setmanes per estats membres en relació amb la implementació de la directiva. Tots els estats membres van reunir per destacar on veien que hi havia reptes, si deien que volien una mica més informació i com ho podíem enfocar a la pràctica. Hi havia tres àrees principals en què els estats membres se sentien una mica insegurs sobre com implementar la directiva a la pràctica. En primer lloc, l'avaluació individual. Es diu que ha de ser una avaluació oportuna, que se centri en la protecció, necessitats de protecció específica, no identifica el que haurien de fer les agències, com s'hauria de fer, i la guia proporcionada per la comissió diu que hauria de ser igualitari entre tots els estats membres, preferiblement a tota la Unió Europea, però no diu realment o no proporciona més informació sobre com, quan, quines àrees s'haurien d'incloure, etc. Per tant, aquesta és una de les àrees en què els estats membres dubtaven una mica sobre com enfocar això a la pràctica. La segona àrea era compartir informació. Sí, les víctimes tenen el dret a la informació i és important que es comparteixi informació entre agències de justícia criminal, però quanta informació compartim? Compartim tot l'expedient, deixem que la víctima accedeixi a la seva pròpia informació o la donem a trossets, o qui és responsable per proporcionar una determinada informació. Per tant, el flux d'informació, donar la informació adequada per a les víctimes va ser un repte per als estats membres, identificar les agències que proporcionaran la informació i quan ho faran. Com garantim que les víctimes ho hagin rebut i si han comprès la informació que han rebut aquest, doncs, o era la segona àrea que va ser un repte. La tercera era per a països que tenen estructures regionals en què hi ha agències regionals, organismes regionals responsables de la implementació i aquí és difícil fer un pla d'implementació nacional. Països com el Regne Unit, Àustria, Alemanya, tots van dir que no poden implementar a nivell de tot el país la directiva, sinó que s'haurà de fer a través dels landes regionals, les regions del Regne Unit, Escòcia, té la seva pròpia legislació per implementar la directiva. Per tant, garantir que proporcionem accés igualitari a serveis i als drets en un estat membre no és necessàriament fàcil quan l'estat membre està dividit, com aquí també sabreu. Aquestes eren les tres àrees principals que els estats membres van posar de manifest, així que si treballeu en aquest camp específic, us animaria a parlar amb els vostres representants, amb les agències de justícia criminal implicades i s'hauria de donar a les agències pràctiques sobre com en aquest país, en aquest context, es pensa que això es fa millor a la pràctica. Alguns altres reptes, bé, hem parlat del finançament, el finançament, sobretot per a nosaltres com a ONG i molts dels nostres membres, és un repte continuat. Molts de les altres organitzacions membres han hagut de tancar oficines, vol dir que no poden donar tant suport a les víctimes com voldrien i segueix sent un repte i desgraciadament no ho seguirà sent en el futur, però hem de ser inventius, com han dit els meus col·legues, els projectes europeus, com col·laborar, així podem treballar per resoldre-ho.
Un dels principals objectius dels serveis de suport a víctimes, segons la nostra filosofia, és la independència. Els serveis de suport a les víctimes han de ser independents i treballar per als drets i les necessitats de les víctimes independentment de la interferència d'estats. El president David McKenna de Victim Support Europe és molt clar en aquest punt, i el que sempre diu és que de forma similar a que els fiscals són independents per fer-ho, els agents de defensa treballen independentment de l'interès d'altres agents i clients, i les víctimes podrien tenir el mateix suport independent sense interferència de l'Estat. Per tant, el repte entre el sector de les ONGs enfront dels serveis estatals pel que fa a la independència és un tema força independent ara per ara, força important ara per ara. La fragmentació de serveis és quelcom que volia comentar breument. Tenim diversos serveis genèrics específics que proporcionen un suport específic a les víctimes de diversos delictes, violència domèstica, nens víctimes de terrorisme, víctimes de crim organitzat, i provant d'establir un vincle entre ells, sabent on està el servei i assegurant que la víctima pugui accedir als serveis més apropiats a les seves necessitats de la manera més oportuna. Això és quelcom en què treballem contínuament i ens assegurem que els procediments de derivació entre organitzacions membre també funcionin. I finalment, l'accessibilitat. En alguns països hi ha 30 anys d'experiència en serveis de suport a víctimes, mentre que d'altres encara no han començat en aquest servei formal, així que garantir l'accessibilitat mentre continua desenvolupant serveis i organitzacions en països que encara no els tenen, crec que això també és un repte molt important i estem treballant ara molt dur per solucionar-ho. La qualitat i les normes mínimes també, bé, aquest any ens hi centrem, a part de la implementació de la directiva, per garantir que tinguem unes normes mínimes per al que poden fer les organitzacions de suport a les víctimes, el que haurien de fer i oferir, i relacionar-ho amb acreditació, perquè les víctimes, quan accedeixen a aquests serveis de suport, sàpiguen què poden esperar, què pot oferir la persona o l'organització, i també què no poden oferir, i tenir una llista d'expectatives per a les víctimes quan accedeixen al servei. Això és clau per garantir que estiguin satisfetes amb el que reben. Victim Support Europe doncs estem molt contentes de formar part de la Plataforma Europea de Justícia per compartir la informació i els coneixements que tots tenim en relació amb treballar dintre del sistema de justícia criminal i també proporcionar una estratègia holística per tractar amb les víctimes. Els delictes i la victimització no són un event aïllat. Les organitzacions que treballen soles no tindran èxit per fer front a les implicacions del delicte i la victimització. Per tant, és un plaer poder estar aquí avui i parlar amb tots, i espero que tots puguem treballar i fer la nostra part per garantir que les víctimes i tots rebem la millor justícia després d'un delicte. Gràcies.